El projecte Interrupció Zero consisteix en l'adquisició d'unes intervencions per part de la infermera en la unitat assistencial per reduir les interrupcions que rep durant la preparació i administració de medicació. Aquestes intervencions n'hi ha de més vistoses, com són la zona d'interrupció zero que ara tenim aquí darrere, o les armilles de color vermell. Hi ha unes altres intervencions que són menys visibles però que també hi són, com són la gestió de les trucades telefòniques o la informació a pacients, familiars i cuidadors. Temps enrere, nosaltres, mentre preparàvem medicació, ens adonàvem que el munt d'interrupcions que tenien, tant del personal d'infermeria, auxiliars, etc., com dels familiars, fèiem que provoquessin errors mentre estàvem preparant medicació i aquesta medicació l'havíem de rebutjar. El projecte d'interrupció zero dins té dos projectes, que són el de les armilles i el del llum que vam fer aquí a pediatria. Llavors aquest projecte consisteix en la instal·lació d'un sensor fotoelèctric dins de la sala de preparació de medicació, en el qual quan la infermera entra i comença el procés de preparació de medicació, el llum s'encén i això indica a la gent de fora que no ens pot interrompre mentre estem preparant medicació. Les armilles se les posen en els quatre horaris que nosaltres tenim aquí a la unitat de preparació de medicació. És a primera hora del matí, a l'hora més o menys de migdia, per la tarda i a última hora del torn. Llavors les armilles se les posen just en aquell moment i en el moment que acaben amb el procés de preparació i administració de la medicació se la treuen. És molt important mantenir aquesta concentració, no?, mentre es prepara i s'administra la medicació, perquè hi ha un risc de poder fer errors de medicació. Llavors, a major número d'interrupcions que rep la infermera, més risc de que pugui ocórrer un error de medicació. Altres projectes nosaltres, per exemple, que teníem en compte al marge del projecte d'interrupció zero és que normalment nosaltres apliquem, administrem la medicació el que nosaltres diem a peu de llit, sí, fem servir una regla que són els 5 imprescindibles, que és pacient correcte, medicació correcta, dosis correcta, via correcta i horari correcte. El que hem vist amb la implantació d'aquest projecte és que hem aconseguit reduir les interrupcions que rep la infermera durant la preparació i administració de la medicació, hem afavorit un entorn més segur per al pacient i de passada estem fomentant la cultura de seguretat entre la resta de professionals.